bona nit a tothom. Som del col·lectiu Bio Lentos, Poesia al rescate. Comencem amb un tema que va escriure la Sara Berenguer en el, la revista Mujeres Libres, amb, després del fet de l'execució de Puig Antic. Un soplo intenso ondeaba entre amor y esperanza, mas de pronto cercenaron la esencia de la vida y se la llevó la parca sin odio ni alabanza. Marchó, marchó, se fue con su espíritu hacia el eterno espacio, hacia el infinito, y sus palabras fueron valor, mucho valor. Fuese sin odios ni rencores, ni para vencidos ni para vencedores. Hay países proletarios que a todo el que se rebela la muerte pronto le llega, con disfraz de suicidio. Otras formas diferentes tienen los totalitarios que van matando a la gente con instintos sanguinarios. La muerte a garrote vil a los parias aislados, como la dieron en junio a Delgado y Granados. La injusticia se acrecienta y va manchando las manos de lodo, sangre y vergüenza, cuya acción no justifica, y el pueblo exangüe a plenos pulmones grita: ¡Madres del pueblo! Hoy le tocó a Puig Antic. Puig Antic, otra injusticia, otro crimen, ¿quién lo explica? Si nada lo justifica, es la serpiente dañina que de veneno salpica al pueblo que busca luz y el poder se la quita. Toda ceniza caliente, al menor soplo, echa chispas y las llamas van prendiendo en todos los corazones, haciendo recordar los muertos y aumentar las emociones. Mártir de la libertad, en la aurora esplendorosa que un día llegará, en tu tumba florecerá un rosal lleno de rosas, igual que tu sangre, rojas. Poema anònim, que si heu vist l'exposició aquí fora, l'homenatge a Salvador Antic, l'haureu vist perquè està penjat allà. Es diu Salvador Puig Antic, 2 de març de 1974. No gosaré parlar en l'alta matinada i odiaré els vostres ulls fins al darrer moment i en la mort. El company que em recordi sabrà el dolor sinistre de les presons feixistes i sabrà de les vostres paraules opressores i cruels. M'assassinareu al matí, d'amagat, però, temerosos, perquè sabeu que el meu nom no l'embolcallarà el silenci, perquè sabeu que el meu somni no l'ofegareu. Aquesta llibertat, que llavi a llavi, passa a passa, de mica en mica, us escapça el pas. Que un company de Violentos que per qüestions de salut no està aquí, llegirem A por ellos o la vergüenza de ser español. Gloriosa patria que desde siglos solo las guerras que ha ganado han sido contra pueblos desarmados o contra su propio pueblo. A por ellos, gritad, valientes españoles, a por las poblaciones desarmadas, a por las ideas libres, a por la mujer emancipada, a por el jornalero que protesta, a por el obrero en huelga, a por la familia desahuciada, a por quien habla en otra lengua, a por quien vive diferente, a por ellos, a por ellos. A por el toro, a por el pobre, a por el raro, a por el maricón, a por la feminista, a por la boyera, a por el inmigrante, a por la mujer sin peineta. Patria de caciques, corruptos o imposturas, mirad la nación, qué fuerte se levanta para tapar tanta opresión y tantas corruptelas. ¡Qué vergüenza me daría eso de ser español!
a por ellos, dicen. Cuando antes decían sin violencia se puede dialogar de todo. Pero sin violencia tampoco dialogan. Y gritan a por ellos con toda la desvergüenza. Los curas santificando las porras, los mercenarios de la voz, la imagen y la pluma, mintiendo con exaltadamente. ¡A por ellos! Las cunetas llenas también ante la posibilidad de que vuelvan a llenarse. A por ellos gritan a su ejército. A por ellos gritan, pues estamos desarmados. A por ellos, que no se note que son un ejército de cobardes. Deia que em dic Jaume i em deia contar històries i romansos. I estic molt content d'estar aquí per col·laborar amb aquest acte. Tot i que a vegades ho he comentat amb gent, sento una mena de pes aquí dintre, perquè estem a un pas de la complaença. Perquè nosaltres res. Només que hi hagués dos Puig antics aquí, això se solucionava. Deixem-ho estar. Vaig a fer ara una balada que ha escrit en Ricard de Vargas sobre enfeseries. Nascut al Raval un dia de Reis, crescut com un marret al poble sec, aquesta és la balada d'en Josep Lluís Passeries. De ben jove marxares com a voluntari milicià a la trinxera a lluitar contra el feixisme durant 3 anys de guerra. Fet presoner el 39 en camps de concentració i en camps de treball. Fins al 45 que surts en llibertat. Anarquista convençut, tot seguit incorporada a la resistència llibertària contra la dictadura, treballant de primer a la rotonda com a cambrer, resistent actiu amic del poble, del pagès i del obrer. El 51 a la vaga de tramvies del febrer criden els manifestants contra el requeter, visquen Sabater, i per arreglar la vaga de tramvies que vinguin Passeries. Guerriller intrèpid i home d'acció sense por, lluitant sempre sense treva contra tota mena d'opressió, cops econòmics, accions de propaganda, sabotatges contra les forces d'ocupació, assaltant els muebles freqüentats per franquistes i marquesos, sempre en peu de guerra contra el règim dels burgesos. Perseguit i assetjat per les forces repressives, sempre t'escapolires amb el suport dels pagesos, de companys i companyes i de la gent del poble. Sempre amunt i avall, fent camí per drecera, boscos, muntanyes i plana, pobles i ciutats de la terra catalana, i pels barris de la ciutat de Barcelona, en defensa del poble treballador, humiliat i reprimit.
Refugiat a Itàlia, decideixes de bell nou retornar a Catalunya per continuar la lluita. No vas fer cas ni del Tito de Iugoslàvia que t'oferia asil, ni de la teva companya Àngels, ni del doctor Josep Pujol Grua, el teu bon amic i metge de la guerrilla, que t'esperaven a Porto Alegre del Brasil. Fa series, sabíem que tornaria. Fa seria, sabíem que tornaria. L'agost del 57 emprengueres el camí des de França a pel Pirineu amb dos companys més. Per Ripoll, Sant Quirze de Besora, vorejant Vic i Granollers, el Montseny i Mataró i Collserola, i d'allí a Barcelona. Tots tres en bicicleta, moixilla i metralleta. Tots tres en bicicleta, moixilla i metralleta. I va fent una emboscada pel matí del 30 d'agost en una cita davant de l'antic manicomi de Sant Andreu. En la confluència del passeig de Pimolista amb Verdú, arribant en bicicleta i al costat d'un mur sonar l'esclat de pistoles i metralleta, sense deixar-te de pensar, allà mateix et van assassinar. Que visquin faceria, que visquin faceria. Fa seria, sabíem que tornaria. Fa seria, sabíem que tornaria. Maleït sigui aquell dia en què fores víctima d'una traïció. Josep Lluís Passeria, eixit del poble, lluitador insurrecte, infatigable, a favor d'una terra lliure, sense esclavatge, ja s'escampa arreu el crit de revolta. Els pobles i ciutats, valls i muntanyes, que segueixis viu en la memòria del teu poble, que mai baixi el cap i enceti amb força nous camins de llibertat en contra de tot opressor, conquerir un nou horitzó i que guanyi la llum a la foscor. Que visquin faceria. Fa seria, sabíem que tornaries. Fa seria, sabíem que tornaries. Bona nit. Em dic Aurora Álvarez,
però tothom em coneix com a Yoyi. Soc germana d'una de les encausades pel cas Escala. Vaig venir a viure a Barcelona amb els meus pares i els meus sis germans al setembre del 68. Veníem d'un poblet de la província de León, on tothom vivia de les mines de carbó i de l'agricultura. Jo, la més gran dels set germans, tenia 13 anys. La meva germana petita encara no havia fet els 3. Com moltes altres famílies de la resta de l'estat, vam arribar a nou barris, al barri de Verdum. La meva mare, molt catòlica, va veure que a la parròquia del barri funcionava un esplai, agrupació de joves, amb el nom de Centro Social Roquetas, i ens va apuntar als dos fills grans. Allà va ser on jo vaig començar a sentir parlar de democràcia i de dictadura, de llibertat i de repressió, de drets i de reivindicacions. Paraules que el nostre poble de León mai no havia sentit. El meu pare va entrar a treballar de xofer amb una empresa de taxis de Barcelona. Treballava un munt d'hores per poder pagar el pis i mantenir els nou membres de la família. La meva mare, a més d'encarregar-se de tota la intendència i l'organització familiar, feia feines de costura i altres a casa. Feines a les que sovint els germans grans també ajudaven. Quan els fills van començar a treballar, jo amb 15 anys, com que entre setmana era difícil coincidir, la meva mare va imposar el costum de dinar tots plegats els diumenges. Volia saber, i que ho sabéssim entre nosaltres, com ens anaven les feines, les escoles, les amistats, quines coses ens preocupaven i quines ens alegraven. Sempre que els més grans treien els temes de tot el que estava malament al barri o de les vagues que s'estaven fent a les fàbriques, de la manca de llibertats, temes que sovint tractàvem al Centro Social Roquetas, el meu pare s'enfadava molt, tallava la conversa i deia: «En esta casa no se habla de política». El 18 de gener de l'any 78 era diumenge, pel que, tal com feien cada diumenge, vam dinar a la casa familiar. També van venir el meu company i el Javi, el company de la meva germana Pili. Veient tots plegats les notícies del migdia a la televisió, van informar de l'atemptat a la sala de festes Escala, el que elles deien, ja deien llavors que havia hagut morts. En aquell moment no podíem saber que la meva germana Pili i el seu company el Xavi estaven implicats en aquells fets. No va ser fins a la tarda de dimarts següent que una veïna del bloc on ells vivien, no lluny de casa dels meus pares, em va dir que la Policia Nacional se'ls havia endut la matinada de dilluns. El que va venir a continuació va ser tan dur, tan vertiginós i tan dolorós a nivell familiar i personal que moltes de les coses que van passar s'han esborrat al meu cap. Per començar, havia de dir-ho als meus pares i sabia que se'ls partiria el cor, tal com així va ser. A continuació, la meva mare i jo vam anar a la comissaria de Via Laietana, que és on portaven sempre els detinguts, i no es van voler informar de si eren allà o no. Els van estar interrogant i torturant durant 72 hores, fins que van signar el que la policia ja tenia preparat abans de l'atemptat. Nosaltres, un cop van saber dels altres joves del barri, els que també havien detingut, vam contactar amb les famílies. Per sort, el pare del Xavi era militant del PSUC, i sabia com moure's per contractar advocats i per recabar informació. Després d'una setmana detinguts, vam poder rebre la visita dels familiars ja a la presó. Nosaltres es volíem demanar què havia passat, què és el que havíem fet. Volíem entendre. Vam trobar que ells tampoc no sabien què havia passat exactament a la sala de festes Escala, però sí que estaven espantats perquè començaven a entendre i a veure què és el que els passaria a partir de llavors. A les noies les van portar a la presó de Trinitat Nova. Per sort, per nosaltres teníem la meva germana a prop de casa. Els nois els van portar a la Modelo. Els van posar junts a una cel·la i va ser així com van poder analitzar els fets d'aquell diumenge i de les setmanes anteriors per arribar a la conclusió que la maquinària de l'Estat,
a través del Rodolfo Martín Villa i amb l'ajut del confident Joaquín Gambín Hernández, els havia utilitzat per portar a terme un pla molt ben travat que perseguia ni menys ni menys la destrucció del moviment anarquista a Catalunya. Tornant a la meva família, sobretot als meus pares, ells no podien entendre l'abast de tot el que havia darrere la detenció de la meva germana Pili. Jo era la que estava al cas, la que participava al comitè d'apoio al cas Escala, la que juntament amb la mare del Xavi anava a les reunions amb la CNT i la que s'entenia amb els advocats. A casa, l'ensurt, la preocupació i el dolor aviat van deixar pas als retrets entre els meus pares. El meu pare no volia veure la Pili a la presó i en els 4 mesos que va estar a la Trinitat no la va voler visitar. Quan a finals d'abril van traslladar les noies a la presó de Lleseries a Madrid, sí que el meu pare va agafar el cotxe i ens hi va portar i la va visitar. Penso que mai més es va treure de sobre la impressió que li va causar veure la seva filla presa. La Pili va estar 6 mesos en presó preventiva. Al juny del 78 va sortir en llibertat provisional sota fiança de 25.000 pessetes, part de les quals van haver de pagar els meus pares. Tenia 19 anys. Al sortir de la presó, la Pili va tornar a casa dels meus pares. Ells volien entendre, encara volien entendre què havia passat, i li feien preguntes, preguntes a les quals ella no podia contestar perquè no tenia les respostes. En tots els mesos que va estar a la presó, no va poder veure ni parlar amb el Xavi i la correspondència estava intervinguda, pel que no coneixia les greus conclusions a les que havien arribat el Xavi i els seus companys. I quan les va conèixer, va decidir que no volia pensar-hi i que mentre esperava el judici acusada de terrorisme, el que volia era viure cada dia en llibertat, gaudir, viure, riure i ser feliç. El judici, que es va celebrar a l'Audiència Nacional l'1 de desembre de l'any 80, la Pili va sortir absolta. El Xavi, el seu company, va ser condemnat a 17 anys de presó, igual que els altres 4 companys. A nivell familiar, alguna cosa s'havia trencat aquell 18 de gener de l'any 78 i ja mai més es tornaria a refer, ni tan sols després del judici i de que la Pili sortís absolta. La meva mare va morir d'un tumor al cervell el setembre del 81, tenia 50 anys. 2 anys després va morir el meu germà, Tato, perquè no volia viure sense la seva mare. La Pili va morir de càncer el 17 de gener de l'any 2009, també tenia 50 anys. Més d'un mes després, el meu pare es va rendir. No volia seguir vivint sense 2 fills i sense la seva dona. Tot això va passar ja en democràcia. L'Estat, el sistema, van destrossar unes quantes famílies amb el muntatge del cas Escala. Les dels 4 morts a l'atemptat, les dels 7 encausat i les de moltes famílies de molts detinguts que també va haver aquells dies. I la CNT mai més no va tornar a ser el que era l'any 77. Gràcies. Del grupo suburbano. Hemos venido desde Madrid porque pensábamos que no podía faltar una representación de la gente que está también luchando allí en este acto. Ya estuvimos ahí en uno que celebramos en unas naves hace un año o dos, un homenaje también a Salvador, y queríamos estar aquí. Agradecemos a la organización por habernos dar el honor de poder compartir este espacio con vosotros.
te pierdo. Tengo la urgencia de pensar que no te has ido. Hago un suspiro y hago un sitio en el recuerdo. Llenas el hueco que separa mi latido. Hace unos años un catalán de pro, gran dibujante, nos pidió que hiciésemos una canción para un personaje que él había inventado y bueno, hicimos esto. En el fondo, lo que está claro es que a pesar de todo lo que está ocurriendo en Madrid, a pesar de este juicio farsa, a pesar de todo ello, lo hacen porque saben que seguimos siendo peligrosos. Siempre para adelante, y es que no se enteran
solo vivimos de ausencia, que lo que falta se inventa, que en el barrio sobra ciencia. Y hay que decir, para que no se acuerde, la esperanza es esa puerta que va vestida de verde. La esperanza es esa puerta que va vestida de verde. Máquina baja, aquí poeta, el último rebelde que queda, el último profeta. Aquí navaja, aquí poeta, el último rebelde que queda, el último profeta. Moltes gràcies. Salut i bona suerte.